Molt bé, bé. Bona tarda. Per mi és un plaer sempre llegir poesia i en aquest pati doncs encara més. Us he triat alguns poemes de Paul Celan, que és un poeta que estic traduint, estic fent l'obra completa. És un poeta que va viure a París. Pràcticament gran part de la seva obra la va fer allà i ara ha sortit un llibre que es diu Reixes de llengua. Us llegiré doncs, un poema d'aquest llibre, un poema d'un altre llibre seu i un poema meu. Aquest poema es diu Tenebre i fa referència, doncs, o si més no, intenta juxtaposar l'extermini dels jueus d'Europa, el nazisme i el cristianisme. Tenebre. Ben a prop som, Senyor, propers i de bon prendre. Tan presos ja, Senyor, les ungles clavades l'un en l'altre, com si el cos de cadascun de nosaltres fos el teu cos, Senyor. Resa, Senyor, resa'ns, som ben a prop. Torçats pel vent, anàvem cap allà anàvem, per ajupir-nos envers el llot i el toll. A l'abeurador anàvem, Senyor. Era sang, era el que tu has vessat, Senyor. Resplendia, ens projectava els ulls a la teva imatge, Senyor. Ulls i boca s'estan tan oberts i buits, Senyor. Hem begut, Senyor, la sang i la imatge que era dins la sang, Senyor. Resa, Senyor, som ben a prop. I ara d'un cicle de 21 poemes que es diu Cristall d'Alè. Cristall d'Alè és una manera que té Celan de definir un poema. Seria un cristall, seria una forma molt perfecta, molt elaborada, i l'alè de l'existència, sí, aquest oxímoron, Cristall d'Alè. I us llegiré un poema que està entre parèntesis. És l'únic poema que va entre parèntesis d'aquest cicle i és escrit per la seva dona, la Gisèle Celan, que era gravadora, era pintora. I entre ell i ella doncs intentaven imposar el seu art contra, diguem-ne, les tenebres de la seva època. Et conec, ets la que es vincla greument. Jo, el perforat, sóc el teu servent. On flameja el mot que ens testimonia? Tu del tot real. Jo del tot follia. Per acabar us llegeixo un poema de Llum de Ganivet, que és un llibre, és el meu últim llibre. I m'adores trencat, quan l'ànima se't torna blanca força d'empassar-me ulls clucs, la sang fosca d'aquella que no sap defensar-se sense tu. La teva meitat plasmada, el teu tu lapidat. I és amb això que componem un embrió de dubtes, minúscul raïmer de cèl·lules irades que t'implanto i m'impreca. Si neix, deixarem de rapinyar-nos les ombres impossibles. Si no neix, no se'ns tancarà la nit i ens ofegarem amb l'alba. Hola, bona tarda. Jo sóc l'Andreu i he vingut a invitació del Jonathan i llegiré, no llegiré poemes meus, llegiré un poema en primer lloc de Josep Vicent Foix, J.V. Foix, perquè bé, Jonathan em va dir una mica el lligam de tot aquest recorregut poètic d'avui i J.V. Foix, si bé no era un poeta de les segones avantguardes, sí que va estar relacionat amb Davao Set i va estar relacionat sobretot amb Josep Pons i suposo que també amb Josep Terrats i amb molts dels pintors. D'alguna manera era com
precursor de la segona avantguarda, més o menys és un exponent de les primeres avantguardes de Catalunya. Este poema que llegiré pertany a Les Irregals Omegues, que és un dels seus llibres més difícils. És un poema que va escriure l'any 36, just en esclatar la Guerra Civil Espanyola, i és un poema que és difícil d'entendre i una mica per això l'he volgut llegir avui aquí, perquè Foix, en aquests poemes dels Irregals Omegues, el que volia era arribar només a una gent determinada i que la poesia no que no arribés a tothom, però hi havia unes claus de lectura que s'havien de comprendre del moment i unes claus simbòliques, també alguna referència a la pintura avantguardista i és un poema que en el fons parla de la barbàrie que significa una qualsevol guerra i on posa tant a un bàndol com a l'altre bàndol aquesta barbàrie, no? El poema comença, com tots els poemes de Les Irregals Omegues, amb un petit poema en prosa, que és el títol, que diu així: per a ésser a temps a l'ofertori em vaig haver de tirar al riu tocant a la presa de Monistrol, però la plaça del davant el temple era tan canviada que vaig tenir el pressentiment de trobar-me en una ciutat funcional escandinava. A l'altra banda dels rius, allistats totes les lleves, hoplites, mamelucs, gemissers, milicians, etc., escoltaven els oracles i cridaven el text de llurs pancartes. Il faut s'engager, il faut s'engager, avetissez-vous, avetissez-vous. I les pancartes deien: ens hem de comprometre, idiotitzeu-vos, idiotitzeu-vos. I el poema diu així: quan a sol baix o cendres fumejants al vent brancut amb sentors marineres, porteu els llops sedejants a fontanes en murs extrems i fosques en prat fosc, o desboqueu irosos i remots a l'ombradís on s'estegen les noies quan ve l'estiu a pètal i les aures i el que és sagrat que el piu conflent en sa. Saben els déus per quins senyals i còdols el ritu vell mudeu pel taure ibèric. Si en cau secret, cavadís o en quincà rústic i herbat, descobriu el fetitxe i l'invoqueu policrom mans obertes, o precinteu tractors i taciturs, erreu nocturns per ribatge arenós, entre els cavalls que les platges captiven, l'ull estelat amb reflexos celestes, i el crim negueu drapats com un etrusc. No us cal l'engany si us sobtaven adversos, còdols i llops en els somnis aquosos. Però vinc jo, que el rec tèrbol i estret guanyava a brast alejant per passeres fins a la vall Sogallosa i Cantaire. I els quiosquers fiats aturo i dic: guardeu sabents aquests llibres, són meus, i els en dono 3, i d'allí vaig al temple. Tot mal vestit a pregar pels qui dormen de son diürn tocant l'altar major. I als dals llegeixo una vella pancarta: callen els déus en llurs somnis terrestres. I obro els vitralls pintats per gent d'avui, blaus i vermells de fallents, i entre runes cerco l'incert. Més d'un bot salto al claustre, àgil i pur com el primer dia, i a la pintat me'n vaig pel call florit, tot dolçament com si petgés les aigües i ella vingués sota una ombrella etíop entre endivins amb capell mexicà. On sou, llibrers? I vosaltres, soldats, i els vells astuts amb fusells amb sordina. Els troncs solars són llum del sant misteri. Net i distint em veig com transparent. I plaça enllà, a la intrusa vitrina, miro els gravats d'un diari danès. Enfosqueïts us veig a l'altra vall, darrere joncs escoltant els oracles, o tatuant al cos nubes consignes, voltats de nans i cants amb gran remor. En murs de nit calqueu testa i segell, i amb daus plomats en bar sense sortida jugueu Hamburg en taulers invisible, muntanya i cos, dofí, arbre i ocell. Ni mite, doncs, no us val, iniciats pel hierofant disfressat de botànic.
Com viu la llei, no anul·leu el signe. Cremeu papers i tints, la ment reneix. Exiliat a la parial contrada, rems i destral ressonin solitaris. Setembre del 1936. De Vicent Ferrer. Hi ha un altre autor que llegiré avui, que és Constantin Cavafis. Cavafis era un autor grec que vivia a Alexandria i que és considerat un dels grans poetes neogrecs o neoclàssics, però ell va tenir poca coneixença en vida i va ser després, sobretot, també escrivia en anglès, Cavafis, i la cultura anglosaxona la que la va recuperar i ell no va sortir pràcticament mai. Bueno, sí que va sortir, però va viure sempre a Alexandria. Era de la comunitat grega, de la petita comunitat grega que encara avui hi és, a Alexandria. Aquest poema es diu Esperant els bàrbars i d'alguna manera parla sobre aquests bàrbars que tots pensem que són els dolents. Al final ens fan falta per a que nosaltres ens pensem que no ho som tant, no? I diu així: per què esperem aglomerats aquí a la plaça? És que els bàrbars diu que arriben avui. De quan ençà al Senat aquesta inacció? Com és que els senadors seuen i no fan lleis? És perquè els bàrbars arriben avui. Ja quines lleis faran els senadors? Els bàrbars, quan vindran, les dictaran. Per què l'emperador tant d'hora s'ha llevat i seu de la ciutat en el portal major, dalt del seu tron majestuós amb corona? Perquè els bàrbars arribaran avui. L'emperador s'està esperant per rebre el general. Ha preparat i tot per ofrenar-li un pergamí. Li ha escrit un enfilall de títols i de noms. Per què els nostres dos cònsols i pretors van avui amb les togues vermelles, les togues recamades? Per què duen polseres amb tantes ametistes i anells amb lluminoses maragdes resplendents? Per què porten avui uns bastons preciosos amb tot de plata i ors cisellats de mà mestra? Perquè els bàrbars arribaran avui i els enlluerna els bàrbars tot això. Per què no hi són, com sempre, els dignes oradors a engegar els seus discursos, a dir-hi la seva avui? Perquè els bàrbars arribaran avui i els fastiguegen parlaments i arengues. D'on ve de cop i volta aquesta inquietud i aquest renou? Les cares, que greus que s'han tornat. Com és que en sé que es bullen les places i els carrers i tots molt capficats se'n tornen cap a casa? S'ha fet de nit i no han vingut els bàrbars. Hi ha gent que ha arribat de la frontera i diuen que de bàrbars ja no en queden. I ara, sense bàrbars, on anirem a raure? Prou que eren una mena de sortida aquests homes. I per acabar, un poema de Vicent Andrés Estellés, del llibre que es diu Hotel París, que, si no ho sabeu, va ser escrit aquí al costat, a Hotel París, amb una de les estades que Vicent Andrés Estellés va fer a Barcelona. Aquest poema tot aquest llibre és un poema sencer i va explicant diferents etapes, diferents històries que passen a l'Hotel París. I aquest poema és un dels del final i diu així: els tramvies que duen les gens amunt i avall, i els tramvies que duen el taüt de l'albat, i els tramvies que duen gens alegres i tristes, i els tramvies que duen un nen entre les rodes, i els tramvies que duen la xicona de verd, i els tramvies que duen una dona plorant, i els tramvies que duen les gens de l'oficina, i els tramvies que duen les corones de flors, i els tramvies que duen els homosexuals,
i els tramvies que duen una dona prenyada, i els tramvies que duen la puta amb ulls de son, i els tramvies que duen un home sense feina, i els tramvies que duen un condemnat a mort, i els tramvies que duen en Joan Maragall, i els tramvies que duen el Manyà del Cantó, i els tramvies que duen el rector de les monges, i els tramvies que venen, i els tramvies que van, i un nen entre les rodes, i uns bolquers plens de sang, i aquell orb que venia a Iguales para hoy. Doncs, mil gràcies, us prego disculpes. Moltíssimes gràcies a Andreu Subirats. I Arnau Pons, que no sé si hi ets encara, ja ha marxat. Bueno, pues això és el nostre començament. Ara tindrem a Joan Vinuesa, Jonathan Vinuesa, per els amics. Llegiré uns poemes del meu darrer llibre. Es diu La sardana dels dimonis. La vida diu, com vulguis, de moment tens nom. És així com t'agrada? Un somni és el responsable i jo mateix no sé quin és. Si no ens tallen la veu abans, respirar serà com el foc. Amb sabates invisibles, els ocells desesperats cada volta van més lluny. Alguns es faran rics i d'altres ni ho han pensat. Aquesta és la història, no cal estar-hi d'acord. I per triar els poemes, doncs em llegeixo les conegudes i misterioses lleis de l'infinit, que estan basades en, ara per ara, l'únic que se sap és que estan basades en la teoria del caos, i nosaltres podem practicar lleugerament, per exemple, triant a l'atzar els poemes que es van a llegir. Vaig anar a la casa de l'amic que ho demanava. Li deien Pope, poeta salvatge, molt conegut a l'underground. Va morir ja fa anys, d'una malaltia de transmissió familiar. Allà jo, com tants, hi vaig viure. El desnonaven i volia lluitar fins al final. Les lleis donen les cases a qui les compra, l'amic al carrer, i de la llum de la tarda ni rastre. Molt de temps aquell va ser l'amagatall dels iniciats. Venus, carrer de Gràcia, refugi de rebels. Ara sí que seràs pels fantasmes. No hi ha viscut mai més ningú. Els poemes tenen títol, però no el llegeixo perquè això, quan es desconeix l'acte en directe, sí que va bé que la pel·lícula es digui El que el vent s'endugué, el bebè de Rosa Mari o així, però amb poesia prefereixo que sigui en directe. Llavors, quan l'autor està allunyat, sí, aquest, per exemple, ja que he parlat d'aquesta manera, es diria, si jo estigués allunyat, sublunars al costat de l'horitzó, però com que estic present no el llegeixo i això ha sigut una anècdota que ningú recordarà. La classe de geografia s'ensorra al Cap de Creus. A base d'espasmes, amb les pedres del Pirineu, el mar perd la paciència. El vell esbufec renta fins als ossos les angúnies de l'hivern. A dins la cuina, el xup-xup de les gavines, musclos, vi blanc i el foc guarden la casa. Mimoses, petons i dolces bromes s'enlairen. Llegeixo els cants dels poetes que confessen el seu dolor, que expliquen el sentit del fracàs, l'art del fracassar, el fracassisme, la carrera inaudita per comprendre el regust de l'infinit. Abans teníem la mort segura i ara naufraguem amb el barco que cal comprar. Amb ell hem d'anar fins al poema que no ens traiem del cap. La terra és així. La terra és així. Sempre amb mars desconeguts i noves eres. Remeu, malparits! Remeu fort! El pàl·lid miserart us té preparat el cim més alt. Una gran mandra embriaga els pobles si només pensen.
Sovint s'endormisquen segles per no sentir el botxí, però el futur se'n recorda, reneix el clam, les amenaces no l'aturen i torna a dir-se som nosaltres. A tot això arriba l'endemà, amb una alegria com 100 victòries. Després tornarem a badar. És un cicle. Aquest vers està escapçat, rectificat i tornat a començar. Deia una cosa, he vist que no tenia prou interès i ara espero el que encara no sé què diré. Ja vindrà, no penso moure'm fins que no arribi. Potser quan es llegeixi encara sigui aquí, esperant. Tinc molt bona relació amb els heterònims. És una variant del cristianisme. Sota les flors d'una natura, el rei dels insectes i el gripau de l'estany sopen larves amb llum de lluna. Lluny de l'àpat, l'avatar conspira. Ninos de sorra ataquen una piràmide. Els dos equips menteixen. No sóc conductor de cap solució ni de mi depèn cap projecte que no sigui el meu. Quan hagin canviat els nostres o d'ells velles composicions, serà aquesta la més insensata de les dedicatòries? I acabo amb 10 poemes més. Ha arribat l'hora estranya. A quin registre cal posar-la? Ha arribat l'hora en què a cada gest s'intueix la resposta, l'hora diferent i l'arrel del temps, invisible, embriagant, i en ella m'escolto, calladament. Moltes gràcies. Si voleu, ara començarem a fer la caminata. Tenim una petita sorpresa i començaré a donar-nos la vara. Vull dir que serà la història dels personatges Josep Terrats i Joan Josep Terrats. O sigui, que començaré a parlar d'història. Vosaltres sentiu-vos oberts per opinar, comentar i sobretot canviar la meva versió, sisplau, per això estem. Gràcies. Doncs continuem. Per aquí, sisplau. Hello. Si vols signar, pots signar la lletra A, de Barcina, per la història contemporània, per la història del passat, per la memòria col·lectiva i el futur, de la civilització i de les dones que finalment hem de visibilitzar. Si esteu a favor, podeu signar i quedarà el manifest a favor. No és o què? Heu d'apretar. Barcina, manifesta a favor que les dones es visibilitzin, les que han fet i que fan història de Barcelona. Per la Barcina del present i del futur, per la visibilització de totes les dones que han fet i fan història a Barcelona. És el principi de tot, segons Prost. És només l'inici. Leo, vento! Magari ci grazie, Leo, Leo! Così da ripetere. Bueno, es que és el suport, la... Sí, suport.
Barcina, Barcina, manifesta a favor de visibilitzar les dones que han fet i fan història a Barcelona, d'avui, del passat i del demà. Per Brossa la A era l'inici de tot. Estem a l'inici d'una nova era. I qui més qui menys ja se n'ha adonat. Perquè les dones han despertat i alguns homes també. Estan aquí. Barcina, Barcina, manifesta a favor de visibilitzar les dones que han fet i fan història a Barcelona. La A per Brossa era l'inici de tot. I aquí estem, en un nou inici, que algunes, i gairebé totes, hi han despertat. I alguns també. També pel final del gènere. Deixem-nos ser queer, que cada dia ens puguem llevar i sentir lliures respecte al nostre cos i les nostres relacions. Però ja hi arribarem. De moment posem una A. No volia posar la roba perquè m'agrada l'analògic. Però ja arribarem. Moltes gràcies. I especialment al Jonathan i a la Montse, que porten un curro darrere, que només ho sabem quin fem tinglados d'aquests. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres, gràcies a Calderón, que és per mi un honor tenir-vos aquí. Doncs ara continuarem amb el modernisme versus noucentisme. Coneixeu alguna dona noucentista i modernista alhora? Ja que estem parlant de dones? Va, una. Hola. Jo us faré 3 poemes. M'agradaria molt saber algun poema de Rats, però no sé cap. Així que faré dels meus. El primer es diu L'Irma i el circ de la flauta travessera. Dins d'aquest llit infinit em vas donar un paper petit, que a poc l'he anat omplint de preteses possibilitats. Soc bona teca al mig del plat, però si és qüestió d'imaginar, jo estenc la tela i falco els pals, tibo la corda i ja tinc un embalat. Llums de colors estridents, rètols que fan pampallugues, una fira amb paradetes on hi venen núvols de sucre crispetes i amb bossa gran un set de 16 miniatures. I de sobte... Passin i vegin, l'elefant més elegant, menja amanides floret amb forquilla i ganivet i una copa de vi blanc. Passin i vegin, el golafre més golut, se'n passa tot el que li posis amb l'ajuda d'un embut. Passin i vegin, la forçuda sense plan. Fa xitxines 3 tones de croquetes de seitan. Fora els anuncis i fent un exercici d'observació de per on entra el personal, veig 2 entrades. Una entrada a l'esquerra, una guixeta de recaudació popular, on la Mireia, la caixera, que encara no he dit del circ de la flauta travessera, s'espera. I una altra, una entrada de convidats, on les pumes, les fures, les feres, les guineus i els gats fan una filera salvatge amb una cua senyorial. Allà al control hi ha el Bernat, un noi tan alt i fort com poc assenyat que una família de fures fa emprenyar. Són socis o convidats? Convidats? Som la família de la monografia del casc antic de Sant Cugat i exigim que es doni entrada o xerrant encarregat. Ai, perdoni, no s'enveri, però és que no es veig en el llistat. En el llistat diu, doni fort 10. Dona't per esgarrapat. Jo, per si arriba l'os, per si l'ai o per si un cas, prefereixo anar per l'entrada de pagament que pagat Sant Pere canta i cobrat tot és bondat. Allà, la Mireia, la caixera, que ens mira per sobre les ulleres, ens hi diu mig remugant. Quan hi són i quan seran? Jo, que et miro els ulls,
al meu darrere, pels costats, i no veig ningú al voltant. Doncs serem dos, jo i la meva acompanyant. Jo no em to burleta del mateix desafiant i torna. Seran 2 escuts, 3 guinees, 4 piastres i 5 rials. I com m'heu caigut simpàtics, t'ha apartat l'acompanyant. Vaig a treure els calés. Uah, ara sí que l'he cardat, els he perdut, no els he tingut, me'ls han pispat. O si es portava l'altra butxaca, calla. M'han caigut per al forat. I ara què faig? I de vegades no es pot dir blat fins que estigui el sac i ben lligat, perquè darrere de l'esquena de la Mireia se li recolzen unes mans i una boca que el vorella li diu tot xiu-xiuejant. Però què fas? Deixa'ls entrar? No veus que són els nois que ho estan somiant? Doni les entrades bones, de les cadires daurades, del llotja principal. La Mireia, una mica espantada, però vet aquí que bé que ho fa. Ens dona les butlletes daurades i ens indica ara molt amablement, això sí, com arribar. No té pèrdua que es puja a les escales i el passadís al final. Tanca la guixeta, penja un cartell una mica cutre fet a mà i posa forament complet, no hi ha localitats, i a vegades se l'escolta riure i altres cops que està plorant. Bueno, nosaltres no podem fer res. Cap a dalt? Pues cap a dalt, i anem cap a dalt, i tots preparats, tothom està assegut, l'espuma, la fura, la fera, les guineus i els gats, inclosa des de primera filera neguitosa la família de la ungla fina que es mira i es remira com si s'estiguessin esperant. Els assentem i comença l'espectacle. La Montsí s'enfila una cadira en un altre bot i surt volant. Un mag que apareix i desapareix sense fums. Un grup de gairebé 100 figurants, com els peus, i mentre ballen van dibuixant mandales en la sorra del sorral. L'hereva de Hamelin, que amb la flauta travessera encanta ratolins, cosa que a la lletja agrada molt. I el forçut, i la gruda, i l'elefant, i... Seu, estic cansada. Com ho tens per anar tirant? Jo que he vingut per la Irma i a l'espectacle em dóna igual, li dic, clar, quan tu vulguis, crido l'helicòpter i anem tot passejant. Ai, és que tinc sonet amb el de cap i l'agrador m'està esperant. Ho deixem per l'altre dia, 2 petons i anem xerrant. Dins d'aquest llit infinit em vas donar un paper petit que a poc l'he anat omplint de preteses microscòpiques, oníriques i holofòniques possibilitats. Ahora os haré uno que se llama Tú y yo y los árboles que conoceremos. Tú eres de roble, robusto, noble, ilustre anfitrión del bosque gallego. Yo vivo y bebo del olor a olivo, impregno el camino y el terreno le daño, entre la tierra media y el mar Mediterráneo. Tú eres de higuera, de lectura ligera, de paradoja circular en una era digital de la auspicio y sombra de un árbol frutal, cultura que viaja en finas estructuras laminares de redes de fibra de madera. Yo soy más de cuidar la hoguera y de jugar a patadas diseminando por la acera la hojarasca acumulada que me ha dejado preparada una brisa juguetona, divertida y zalamera. Tú eres flor de azar en baúl de peral sabio. Yo muchas veces muevo los labios por no ser molesto y poner al silencio en un dilema. Tú para mí que te me sales del sistema, como un almendronflor que viste semillas, creo yo, prematuramente para que encuentre su sitio en el espacio. Yo alguna vez, y muchísimo más despacio, absorbo palabras de raíz y yéndome sabiamente por las ramas, doy a luz nuevos brotes verdes de poema. Tú analizas por forma, nombre, cuota, radio, densidad y estrés de la estructura. Yo lo corto a trozos, lo tiro al fuego y espero a ver cómo se quema. Cada uno de su casa y cada caso y casa con su guerra. Pero no todo está perdido, ¿no? En alguna cosa coincidimos, sobre todo en los problemas. No nos gusta la arrogancia típica, tópica y subtropical del baobab o la palmera. No nos gusta la amenaza escondida en la resina de pino escondida nuevamente en la pinaza. Opinamos que pringar a los demás sin pedir opinión da pena. No nos gusta el hipócrita, puntiagudo y espinoso abrazo de la acacia, ni la presunta eficacia burocrática, geométrica, analítica y funcional de las matrices de cipreses colocados algunas veces en renglones y otras veces en hileras. No nos gusta la invasiva, tóxica y absorbente relación del eucaliptus con la tierra.
no nos gusta conocer más marcas comerciales que nombres de especies vegetales. Y por lo tanto, y como solución, iremos al jardín botánico. Un paseo, una risa, un ambiente balsámico y ponernos al fin de acuerdo que alineados al lado de un peral, una buena conferencia espera. Espera, que si no lo discutimos, o mejor lo discutiremos, entre los árboles que conocimos y los árboles que conoceremos. Y ahora, para acabar, os voy a hacer uno muy cortito que se llama Gotitas. Y con Gotitas, que mira cómo está saltando ese hombre porque le encanta. Y yo me voy porque tengo que llevar un micro abierto en Sans, o sea que si alguno de vosotros cuando acabe esto os queréis venir a Sans a un micro abierto... También hay una exposición aquí a él. Ah, bueno, podéis estar en varios sitios a la vez. Haremos un loguete. Bueno, hago gotitas y lo voy a hacer sin esto. Toma. Sí, porque necesito las manos. Sí, para gotearnos. En la selva de tu cuerpo, los riachuelos son saltos de agua. El aire acaricia húmedamente a la preciosa gravedad. Supongo yo que para sostener mis hipótesis. De repente, y como por arte de magia, caemos al abismo. Bueno. Precipitamos en forma de niebla, cálida, o en forma de vapor, frío, o en forma de gotitas de rocío. Que pulverizan en la selva de tu cuerpo un perfume intenso a musgo y a jengibre. Doncs que podríem canviar la catedral de passar del monopoli catòlic romà i el podríem convertir en el temple del Déu desconegut, que és un vell paradigma que ens fa abraçar l'infinit misteriós amb una certa cadència intrahumana i irreprensible, per suposat. El temple del Déu desconegut. Ja està, ja. Doncs, dedicat a l'obra d'Enterrats, en el seu imaginari cosmos, dedico aquesta poesia a la nebulosa d'Orió. Heu vist, doncs, que dintre del programa anirem al mirador de l'alcalde, on allà ja també ens explicaran sobre el paviment i la ruta dels astres que volia dir. Nit transcendental. A través d'espais immensos, negra nit amb punts encesos, arriba al gegant Orió, amb 3 estrelles d'unió i una nebulosa de vels on s'hi amaguen mils d'estels. Em crida la blava nineta, foc de diamantina cometa. És un somni de celestial flum, on hi levito corull de llum. Amagatall d'un saber absolut, del que desitjo estar conegut. Sento el centre primordial, deixo el món temporal i torno a l'ésser total. Doncs ara, moltíssimes gràcies, Xacamot. Ho vas saber, tampoc. Home... Vas dir jo que em fes una i ja està. No, un error meu. De fet, ell és historiador de la llengua ibèrica. Bé, jo soc a més d'escriptor, doncs petites poesies, però el meu delit és sempre investigar les antigues llengües hispàniques que es parlaven aquí abans que arribessin els romans. Han vist abans que posava Barsino, aquella senyora era Barsina, doncs aleshores el nom antic de Barcelona era Bàrqueno. I Bàrqueno no estava en aquest lloc. Bàrqueno en realitat estava al port de Rallera de Montjuïc, perquè Bàrqueno significa port. És igual com en castellà Bàrcena, significa un lloc on hi ha aigua i al final del riu allà hi havia un port. Doncs els romans era molt important aquest port, llavors el nom que era del port el van passar aquí, perquè van fundar la colònia romana. Aleshores, degut a això, es van dir Bàrqueno en honor al port de Barcelona, però que estava a l'altra banda. Aquesta és la història dels hiverns d'aquí. O sigui, el nom de Bàrqueno és el nom de la ciutat, que després va passar a Bàrcino
també es pronuncia Barquino, després Barcino, i després Barcinona, i a l'últim, doncs, Barcelona. Aquí és on som ara. En psiquiatría, el ataque homicida o síndrome AMOC es un síndrome cultural o síndrome ligado a la cultura y consiste en una súbita y espontánea explosión de rabia salvaje que hace que la persona afectada corra alocadamente o armada y ataque, hiera o mate indiscriminadamente a los seres vivos que aparezcan a su paso, hasta que el sujeto sea inmovilizado o se suicide. Según los psiquiatras, el ataque homicida salvaje va precedido por lo general de un periodo de preocupación, pesadumbre y depresión moderada. Tras el ataque, la persona queda exhausta, a veces con una amnesia completa, y eventualmente acaba suicidándose. El himen está constituido por un esqueleto conjuntivo fibroelástico ricamente vascularizado e inervado que se encuentra recubierto por mucosa. Esta capa fibroelástica varía extraordinariamente en cuanto a su desarrollo y es la responsable de la consistencia y elasticidad del mismo. Cobriré els teus ulls, cobriré els teus peus, cobriré els teus pits. El teu passat és nostre, l'oblit, el paràsit, evanescència de l'esperit dels romàntics, els que creuen en allò que mai han vist. Cobriré els teus ulls, cobriré els teus pits, cobriré els teus peus, d'amor sense esperit, dels moderns que ja no creuen en l'infinit. Caminaré, caminaré sobre la teva pell, morta, bellesa transparent. Creuré que ets meva, que em pertanys, seré teva, m'entregaré, defugiré les altres vides, les altres morts, i dansaré amb tu la dansa de les flors, la dansa dels insectes. Serem elles, serem ells, sobreviurem a les tragèdies banals de la nostra existència. Serem nostres, serem teves, serem d'ells, i et diré, no sé d'on vinc, soc Ninotchka, el sento, soc Ninotchka, s'apodera, soc Ninotchka, només volia somiar, soc Ninotchka, a vegades em cremo, soc Ninotchka, fuig, soc Ninotchka, no vull caure, no vull volar, soc Ninotchka, vaig estimar, soc Ninotchka, vaig estimar, soc Ninotchka, vaig estimar. Baixant de la font del gat, una noia, baixant de la font del gat, una noia i un soldat. Gràcies. Bé, benvinguts. Això és Casaderet. L'he enganxat diverses històries. I aquesta és la meva microexposició de rats. Oh, que bona, que maco. Aquí, sí, queda aquí. On t'ho deixo? De fet, l'exposició que hem muntat són els quadres que tenia el meu oncle, que era molt amic que era il·lustrat de rats, de la dona d'ella. Per representar una mica el que s'ha estat parlant, us he posat el llibre sota les rajoles de la casa, el llibre de Clement Greenberg per fer èmfasi sobretot en l'avantguarda i l'essència familiar. Les pintures de Montse Cosidó són que representen músics per reviure el jazz, i en aquest mateix moment vosaltres tindrem l'acció de la Montse Cosidó. Espins. Passejant uns puntals que sempre van estar presents i van influir molt amb els seus fills. Dintre de la branca filosòfica, Ramon Llull,
Dante Alighieri, com a pintors al Greco, Fra Angelico, i com a músics, Bach, Mozart, em passaven present. I el Pau Casals i la Juli Garreta. Però s'havia de fer càrrec de l'empresa familiar i amb 12 anys ho va fer. O sigui, va ser un home que es va fer a si mateix i es va introduir plenament. Però ell era un poeta. I, bueno, es diu que van fer 5.000 sonets, estan registrats, i de fet aquests sonets que estan per terra estan numerats, evidentment, es veu que em va fer l'equip. Segons diu la seva filla, cada dia feia un sonet abans d'anar-se a dormir, era un exercici important. Ell era de conviccions molt religioses. Poesia és molt mística i religiosa. Els temes que tractava eren del camp, de les flors, dels capvespres, de la primavera eterna, de les fulles de la tardor, i el que sí havia fet havia dedicat un poema a tots els monuments que hi ha a Girona. Va ser un gran divulgador també de la cultura a Girona. També el que sí va fer és promocionar molts intel·lectuals. A casa seva, habitualment, tots els caps de setmana, es feia un concert. I en aquests concerts venia el Ramon de Guinon, el Pau Casals, el Bertran Oriola, que també era molt religiós. I van tenir una molt llarga amistat. La seva poesia, en un principi, que per això hi ha una part que és modernista i l'altra noucentista, partia de denúncia, o sigui, era una poesia molt denunciana. I ja a posteriori ja es va decantar per un alternatiu desnoucentista. En tot aquest espai entre pintura, la cultura de tot l'entorn de Girona, es diu que la seva poesia, malgrat que és noucentista, té alguna de barroc. I ho diuen que és com la catedral, que la part de davant és barroca. I que manté, o sigui, la seva poesia és quasi com un brodat, molt perfectament amb els seus dodecasíl·labs i amb una gran finura i una gran estètica. De tot aquest ambient, ens fem 4 passes i ens decantem amb aquest petit gau, perquè clar, parlar del Terrat amb totes les seves vessants, perquè va ser un artista multidisciplinari, editor i poeta. Com a editor també va tenir i poeta, evidentment es va veure molt influenciat pel seu pare. A Boston és on imprimia totes les seves revistes. De fet, el Dau al Cel es va imprimir amb aquesta màquina, per la qual explicarà més sobre el Dau al Cel perquè és molt extens. Però aquestes revistes com el Negre, més gris, més blanc, un seguit de revistes estaven dedicades a diferents autors. Il·lustrador i gravador també hi ha molt material perquè ell el que va fer moltes cobertes de llibres. Treballava per als Janés. En aquella època les editorials més importants eren la Janés i l'Argos. I les revistes d'aquella època com l'Estino, realment era l'única que se salvava, i una altra que es deia Revista. Com a grafista també és important per tots els treballs que ell va fer, que eren polidíssim, pulcres, han estat molt lloats per tot arreu, per la seva perfecta estructuració, composició i per la qualitat del material. Investigador, crític i divulgador d'art. Aquí sí que és important. Havia un crític que es deia Sebastià Gas, que
era molt crític, perquè ell, amb l'arribada de l'informalisme, el que deia és que es podia pintar sense saber massa. I deia que molts pintors triomfaven, però que no en sabien, que no eren cultes, a excepció de Terrats i Carol de Tarrandell, que van ser un altre pintor molt culte. A veure, de fet, el Terrats va estudiar a Besiers i va fer tota la seva primer ensenyament en francès. El Sac, una quantitat d'autors amb els quals ell tenia el seu punt d'inspiració. Fins i tot ell que per memoritzar agafava poemes endosíl·labes de les fàbules de Fontaine i de Racine, tot per memoritzar. Això ens fa veure que va ser un home amb molta cultura i que es va preocupar de portar-la aquí, perquè nosaltres no la coneixíem. En aquests anys 50, no sabia la informació i ell, degut a que ell sortia i va estar a França, i va fer una quantitat de llibres que ens ha costat la cultura a nosaltres. De les revistes havia una revista i una altra que es deia El Correo de les Artes i les Lletres, que era un setmanari que això ho ha portat, i també és important dir-ho, que no se'l reconeix massa, el Xifre Morros. Ho dic perquè es va fer una exposició d'aquesta revista i es va parlar molt del Cirlot, que normalment el Cirlot la va agafar al final, però qui la va muntar va ser el Xifre Morros i el Fabro, perquè ho feien. I malgrat que el Xifre Morros agafava més aviat una pintura més figurativa, alguna que altra més contemporània, però no tant. Però escultor, ceramista i dissenyador de joies. Com a dissenyador de joies també és important, va fer un important. Sabem que Catalunya també tenia una gran tradició de l'escultura, de la línia modernista. Li agradava molt el color, el ritme, per ell era la llum. I ja queda la part que és la pintor, pintura y voy deprisa y que te lo paso, que ell, jo el que veig, o sigui, per explicar i representar-ho diria que és la col·lecció. Per mi, Terrats és la col·lecció de les zones, amb les roques, amb l'espai, amb els planetes, tot és una lluita de supervivència. De fet, amb aquestes pintures que hi ha aquí es veu com hi ha uns espais que semblen com que la pintura no ensucla. Això nosaltres quan estudiàvem ens deia que en pintura grassa, en pintura seca no es podia fer, però ell ho feia. O sigui, ell va aconseguir fer-ho. I també, a part de gravat i litografies, va dedicar a científics, a la gènesis, i ja no parlo més, perquè és massa llarg, i ja passo ja al dau. L'essència del 10 al 7 és l'atzar, procura ser l'atzar, i el joc, de fet, és l'essència mística del 10 al 7. Doncs jo us llegiré un parell de poemes, més o menys en bilingüe, català i hebreu, d'una poeta que és totalment desconeguda aquí, que es diu Zelda, és una poeta molt coneguda a Israel, i la seva poesia, ella va començar a escriure quan ja tenia al voltant d'uns 50 anys, perquè ella era una dona jueva, religiosa, que complia els seus preceptes, els mitzvot, una dona de casa seva, com diríem ara, i a partir dels 50 anys es va posar a escriure poesia. La poesia de la Zelda és una poesia difícilment classificable. Com ha dit el Jonathan, oscil·la entre el misticisme, un jueu, l'espiritualitat, hi ha poesia també molt metafísica i amb algunes reserves també una poesia que es tendeix una mica al surrealisme amb totes les reserves. I el primer poema que us llegirem és un poema
És un poema, diríem, no només conegut a Israel, sinó emblemàtic. Sí, és un poema, com dic, no només conegut, sinó emblemàtic, conegudíssim, i és un poema que en qualsevol acte de commemoració de la Shoah, de l'Holocaust, es llegeix a Israel. És un poema que es llegeix sobretot perquè es vol donar molta importància a la memòria, a com recordem els més de 6 milions de víctimes de la Shoah, de l'Holocaust, i no es vol recordar la xifra freda, objectiva dels 6 milions, sinó individualitzar cadascuna de les víctimes. Cada víctima tenia un nom, tenia uns cognoms, tenia uns pares, tenia una família, tenia una vida. En realitat, la Zelda no va escriure aquest poema pensant en la Shoah, l'Holocaust, sinó que el va escriure en unes altres circumstàncies. És un poema que el va escriure en el context de la guerra de Yom Kippur a Israel, que van ser uns dies molt difícils, però ha esdevingut, com dic, un poema emblemàtic de record als més de 6 milions de víctimes jueves durant la Shoah. Cada persona té un nom que li ha donat Déu i li han donat el seu pare i la seva mare. Lechol ish yesh shem, shenatan lo Elohim, venatnu lo aviv ve'imo. Cada persona té un nom que li han donat la seva talla i el seu somriure i li ha donat el teixit. Cada persona té un nom que li han donat les muntanyes i li han donat els seus murs. Cada persona té un nom que li han donat les estrelles i li han donat els seus veïns. Cada persona té un nom que li han donat els seus pecats i li han donat els seus anhels. Cada persona té un nom que li han donat els seus amors i li han donat el seu amor. Cada persona té un nom que li han donat les seves festes i li ha donat el seu treball. Cada persona té un nom que li han donat les estacions de l'any i li ha donat la seva ceresa. Cada persona té un nom que li ha donat el mar i li ha donat la seva mort. Lechol ish yesh shem, shenatan lo ayam, shenatan lo moton. L'altre poema el vaig escollir, és un poema més curtet, aquest el llegiré tant en català com en hebreu, i és un d'aquests poemes de la Zelda, una mica així surrealistes. És d'un peix que torna al mar, i també molt ressò bíblic. El poema porta per títol Davant del mar. Davant del mar. Quan vaig llançar el peix daurat, el mar va riure i em va adoptar en el seu cor lliure, en el seu cor que fluïa. Aleshores vam cantar junts, ell i jo. La meva ànima no morirà. Podem controlar la podridura en un corrent viu? Ell va cantar així, per la seva ànima remorosa, i jo vaig cantar per la meva ànima adolorida. Mol ayam, kasher shehagakti et dak azaf, sahak ayam, veimetz oti. El libo hafshi, el libo azorem, as sharnu yachad, ani baou. לא תמות נפשי. ישלוט רחב בזרם חי, ושכח על נפשו הסואנת, ואנוכי שכתי על נפשי הכואבת. Has llegit en hebreu, això? Sí. Ja ets hebreu? Me l'he transliterat, però tens aquí, si vols. En la piedad de la noche lloré. Solo la belleza consuela. Mis penas de naranja a la deriva, manzanas en la lluvia.
besos sin alegría. Mis versos de satén el mar los recogía y los rizos del pelo las fotos retenían. Ya no me queda nada, mis recuerdos y el día. Su imagen, el recuerdo, su piel oscura y tibia cabalgaba, ausente y solitario. Le susurré al oído, se dejó querer. La luna compartía conmigo sus reflejos, mis juegos. Sonríen a lo lejos los amigos y lagartos. Sola con mi destino, me deshice en abrazos. En mis noches vuelan ángeles, mieles, pasteles, elefantes, soledades. Al fin y al cabo no estás. Yo pertenezco al pasado y solita me he quedado. El poema se vistió de lluvia, caracoleando, subiendo, bajando, resbalando. Los caminos mojados sin ti, sin remedio. El conjuro inútil, sin consuelo, duele. Otra vez, sin ti. Agárrate fuerte, que el amor del viento se lleva a tus días. El tiempo, la vida. Transcurren despacio las voces, un suspiro apenas para seducirte. Agárrate fuerte, que llegan las olas, la sal y los huecos que deja tu piel en mis horas.
Sí, sí. Si m'aneu estripant d'un en un, trobareu un poema al darrere, un haiku. No, primer per algú. Bueno, no era la idea. Más o menos. No era la idea, però bueno. La vida sense vida no és menys vida. O del que vulguis. Blanc i negre. Ara he vist com s'ha de cirar, Aquest és fàcil. Aquest? Sí. Surten No, bueno, sí. El 3. No funciona el sistema, pensava que la Mona Lisa. Sí, certament. Sense sentits, no hi ha vida en el món. Que vulgui. La vida del art, el art de la vida. Gràcies. Aquesta poesia és de l'Anna Maria Jiménez d'Iberga, que m'acompanya a l'escola de l'Odissea. Aleshores, doncs, aneu que la sortirà. Et dono els meus llavis llançats ternamel, i dels regalins
en fem la casulla sense dinar, sense fil, sense agulla, i ens volem la casa suspesa en el cel. Et dono la mi i ens saps fer-ne un món que transcendeix l'espai fent-lo sideral, ple d'estels, ple d'astres, conjunció ancestral. Naixem de nou sense saber com ni d'on, sabent-nos més grans que aquest vast planeta, sentint-nos menuts i que som complement, units cel i terra en la nostra branqueta. D'aquest arbre de la vida permanent, només tanco els ulls i em quedo quieta i et dono els meus llavis i et dono la ment. Hola, bona tarda. Bueno, perquè és l'última i perquè la disfruteu més, us demanaria que us estireu. Si us estireu al terra, la disfrutareu més. No com vulgueu, connectareu més amb aquesta peça. Jo tinc el genoll fet. No, aquesta última... És una suggerència. Estirats, pues ho viurem més. No. I així us descanseu una mica. Caressed bodies, cossos trencats, cossos estimbats, cossos etèrics, cossos de llum, cossos exterminats, cossos sequestrats, cossos refugiats, cossos refusats, rebutjats, cossos emprenedors, cossos manipulats, cossos abstraïts, bodies discombobulated, deformed, delusional bodies, unaware bodies. Cuerpos de mantilla, cuerpos de ilusión, cuerpos de miradas intrépidas, cuerpos intrusivos, cuerpos. Many bodies have come to me, many faces have come to me, and many signs of wisdom. How I long for your body, how I long for your wisdom. Gossos de generacions trepidants, il·lusions que s'han transmès a través de generacions, cossos de dolor, cossos de sang, cossos de vent, cossos de foc, cossos de forgiveness, cossos oblidats, cossos intrèpids, cossos valents, cossos suïcidats, cossos exterminats, cossos perduts en l'Olympus, cossos perduts en bares, cossos de veritat, delusional bodies, decrepit bodies, discombobulated bodies. Bodies of wonder. Bodies desgados. Cosas de ilusión. Cosas de inocencia. Cosas de amor. Caressed bodies.
Cossos de gàrgoles, cossos de dimonis, cossos de Déu, cossos d'àngels perduts. Hey, from my way in the deepest, darkest hour, remember that I had a name, remember that I was poor, remember you had a face that I could never forget. Cossos, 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 cossos apilotonats, muntanyes de cossos, cossos transferits, cossos traduïts, cossos malentesos, cossos. Cossos cegos a la veritat. Quan toquis el meu cos, jo hauré marxat. Todo cambia si oigo tu voz de columpio. Probar de acercarme en silencio por ver si me quieres, aunque sea un poco. Lamer las heridas que el viento me hizo. Dejar que el corazón se deslice por las infinitas esquinas de la tarde. Dejar que su latido nos golpee, llenándonos de incertidumbre. Ese desasosiego de costumbre hace que nos sintamos vivos. Dulce penumbra no nos pertenece, ni el suspiro, ni el alma.